A Vedruna Balaguer valorem el teixit industrial de la Noguera i preparem els nostres alumnes per a que s'hi puguin incorporar professionalment i de forma immediata. Sabem que per fer-ho és imprescindible crear sinergies entre empresa i escola. Per això, junt amb Cricursa, líder en el sector del vidre pla, corbat i de grans dimensions, t'oferim el nou cicle formatiu de grau mitjà de mecanització, especialitat en vidre. A Cricursa invertim en disseny, innovació i creativitat i és per això que busquem professionals i especialistes com tu perquè ens ajudin a liderar el món del vidre i donar forma als nostres edificis singulars juntament amb els millors arquitectes. La formació s'integra a l'escola i a l'empresa, on tot un equip d'enginyers i professorat especialitzat t'acompanyarà i et prepararà pels reptes de futur. En finalitzar el cicle, tindràs l'oportunitat d'incorporar-te a una feina estable i amb projecció internacional. T'esperem a Vedruna Balaguer per parlar del teu futur.